estic massa d'acord amb el president Torra és que ell edifiqui tota l'estratègia en quelcom que és cert, però és intangible, que és l'escepticisme. L'escepticisme és quelcom intangible, que adquireix categoria en la mesura que mires enrere i observes la història de Catalunya. Però de cara al present i per construir el futur, l'escepticisme no val, perquè estem en una fase de conquerir. Ho dic? No, ho dic. Però aleshores, per què vam anar el 2015 a una declaració unilateral d'independència? Per què? El seu partit ens hi portava. Perquè aleshores tot allò que fèiem no solament no ho havíem fet mai, sinó que consideràvem que era l'única via possible. I per què ara és possible una altra via? Per què? Perquè les ciències socials... 300 anys en la història d'Espanya ens avalen. avalen. Però no són 300 anys. Pregunto a la senyora Cunillera si hi haurà un referèndum d'autodeterminació. Fa 300 anys jo no era ni adolescent. No, però senyora Cunillera, vostè que dialoga i que escolta... Això li consta, president, eh? Sí, però també preferiria que no ens escoltessin a través dels mòbils. Això també estaria bé. També estaria bé. Això no sé... Però vaja, jo estic molt a favor de diàleg i d'escoltar-los, però a sobre la taula. Hi haurà un referèndum d'autodeterminació a Catalunya? No. No sé, no. I vostè per què creu que és possible? Aquesta és la meva opinió. Saps per què? Com vostè pot tenir la seva. Precisament per això, crec que la història... Precisament per això vam anar a la via unilateral. No, jo deia, perquè la història no està escrita. La història l'escrivim. Miquel Samper i Tanguer. I saps quin és el problema, Joan? Que de vegades la que està escrita l'oblidem. I com que oblidem el que ens ha passat en el passat, com que oblidem i no aprenem o no atenem... Els republicans irlandesos... No podem anar amunt i avall amb la independència. Una cosa més. Els republicans irlandesos també tenien moltes controvèrsies dins del seu aparell ideològic, perquè n'hi havia que creien que mai la Margaret Thatcher, mai els governs britànics s'avindrien a seure a negociar. Perdó, breument, sisplau. Bé, vull dir que mai pots edificar una estratègia política de present i de futur basant-se només en l'escepticisme, perquè l'escepticisme és allò que no ha reeixit de les generacions anteriors. Però no és l'escepticisme. Per mi són 300 anys d'història, són els últims anys de història de Catalunya, és l'actual Constitució espanyola, són els partits espanyols... Votada per un 90% dels catalans. Jo li poso tot això sobre la taula. Si vostè creu que amb tot això és possible que mai arribem a tenir un pacte amb l'Estat d'autodeterminació, és més, el que ara s'està demanant en les taules de negociació és una votació consultiva. Miquel Samper. En base a l'article 92 de la Constitució. Una votació consultiva. És la que ho regula. Que seria un gran avenç. Joan Tardà, no té la paraula. No té la paraula, Joan Tardà. Perdó. No, però sap quina és la diferència? Sí que és molt important la diferència, per exemple, amb l'estratègia de Bildu o els nacionalistes bascos. Ells no han portat el país a la via unilateral. Per això poden fer el joc polític que fan els bascos. Quan tu, en canvi, has portat el país a la via unilateral, no pots tornar enrere. Seguint el fil de la història que tots han posat sobre la taula, a mi m'agradaria, mentre escoltava el que deia el president Torra respecte de la seva, diguem-ne, esmena pràcticament a la totalitat de la llei de l'amnistia, fer una miqueta d'història recent. Jo crec que quan el president Mas considera que el millor successor és el president Puigdemont és perquè entén que en aquell moment és la persona amb la capacitat de dur a terme de forma més acord amb allò que pensa la població catalana, doncs el que s'estava demanant amb els vots dels catalans. I quan el president Puigdemont diu que sigui el president Torra qui hagi d'agafar el seu paper, pensa exactament el mateix. Pensa que és la persona més adequada per poder executar allò que en els vots s'ha dit per part dels catalans que es dugui a terme. Per tant, no ens ha d'estranyar que el president Torra avui digui el que ha dit. Al president Torra se li podran qüestionar moltes coses, però la coherència del seu relat és la mateixa ara que el 17, que el 21, que el 22 i que el 15. I, per tant, això explica que avui digui el que ha dit respecte a la llei d'amnistia. Jo li posaria una coma, que és dir, puc estar més o menys d'acord amb el que dius, president, però hi ha el filtre del constitucional, que és on acabarà aquesta llei, doncs que fa que el text
i que el contingut de la norma s'hagi d'adequar a passar aquest tràmit, perquè és que si no després no tindrem la llei d'amnistia. Però m'agradaria posar sobre la taula que l'argument del president Torra avui ha sigut la coherència amb el seu discurs de sempre. I això no és negatiu, això és positiu quan precisament tots els partits polítics, i no en dic cap, el que fan és reinterpretar i fer lectures del moment i readaptar fins i tot els seus programes electorals. Perquè el tempo no és el mateix. Sí, totalment d'acord. Les circumstàncies canvien. Conseller, només moltes gràcies i que quedi clar la meva enorme satisfacció, sobretot per aquests casos en què tenim companys encausats per causes de terrorisme, per exercir drets de protesta i de concentració, per voler la independència d'aquest país, i que, per tant, les penes a les que s'enfronten val la pena, i en aquest sentit sí que estic a favor de la llei de l'amnistia, justament, perquè això seria terrorífic. Ho diu una persona que també ha estat condemnada 2 vegades per precisament demanar la llibertat dels presos polítics i exiliats, que ja no m'afectarà a mi la